Gràcies, senyor alcalde. Baix el punt de vista del PSPB, i com ja s'ha comentat, creiem que el procés d'elecció no ha sigut precisament el més participatiu. Ens enterarem el dia de l'entrega de guardons i no va ser una pregunta llançada a l'aire, va ser una afirmació, cosa que no es va pareixer bé. Informarem també en la respectiva comissió que no ens abstenirem, votarem en contra del nom de Sant Jaume per el simple fet que per aquest xicotet detall de separar política i religió creiem que és important i creiem que l'administració és laica i així es té que mantindre. Així i tot, donant la importància que té aquest tema, que és relativa, perquè no deixa de ser un nom que estem discutint, creiem que els veïns tenen altres temes més importants. Nosaltres, incidint i ja acabem en aquest tema, sí que tenim diversos noms, com per exemple s'entraria el pla, gent gran, 8 de setembre, o no tindríem cap inconvenient en adherir-nos a la proposta d'Esquerra Unida, que també havíem pensat nosaltres i que se diu sempre de dir al GMSI. Gràcies.